Bon dia, bona tarda ja quasi. Gràcies per aguantar en aquest moment, perquè sé que fa un bonic dia a fora, però continuem la jornada. En aquesta taula rodona parlarem de nous continguts i projectes online, sobretot de periodisme de dades i periodisme d'investigació. I a saber perquè tenim representants d'aspectes del que es diu els mitjans més tradicionals, com amb l'Ismael, amb La Vanguardia, com nous mitjans, com és Crític, que ja porta quasi bé un any, que és un projecte que ha basat la seva creació en el periodisme de dades, i un projecte que encara no ha nascut i que estem parlant molt, però que el que promet és innovar també bastant en el tema de nous formats i de periodisme de dades també. Llavors el que farem és, cadascú tindrà uns minuts per presentar el projecte que representa i després intentarem fer algunes preguntes més transversals perquè tothom, perquè puguem començar el joc de paraules i també si us voleu incorporar en preguntes concretes podeu fer-ho, d'acord? Si us sembla, començo amb el Roger Palà, que és un dels fundadors i coordinador de Crític i ell mateix ens presentarà el projecte. Bé, doncs moltes gràcies Sílvia i gràcies per convidar-nos a aquestes jornades a presentar el projecte de Crític. Jo miraré de ser molt breu i després entenc que el més interessant serà una mica el debat que es pugui generar. Crític és un mitjà especialitzat en periodisme d'investigació, anàlisi crítica. Ara el projecte s'ha estat covant durant gairebé any i mig, però ara ha fet mig any, diguem-ne, de la seva sortida oficial i ja aviat farà gairebé un any que vam fer-ho públic, perquè vam fer-ho públic mitjançant una campanya de microfinançament, de crowdfunding. El projecte parteix de jo penso, tres premisses molt bàsiques. La primera és que notàvem que a Catalunya mancava un mitjà que posés l'èmfasi o que posés l'accent en el periodisme d'investigació, en un periodisme que se sortís una mica d'aquestes fórmules més acomodades i més, si es vol dir així, més afins al que serien els poders polítics i econòmics. En segon lloc, consideràvem que hi havia també un espai per un periodisme més en profunditat i més reposat, un periodisme que no sigués esclau del Twitter, que no sigués esclau de l'última hora de les xarxes socials i que abordés la informació en profunditat, que no es quedés amb l'escuma de les notícies, això ho diu sempre l'Albert Chillón, que no es quedés amb l'escuma de les notícies sinó que mirés els corrents de fons de l'actualitat. I en tercer lloc, un projecte que apareix esment en l'anàlisi crítica i això vol dir també opinió fonamentada, opinió amb dades i no aquesta opinió, si es vol, lleugera o més low cost que circula sovint en els mitjans de comunicació, sobretot en els d'àmbit digital, però també en els de paper. A partir d'aquí, evidentment, el projecte neix de la iniciativa de dos periodistes, que som jo mateix i el Sergi Picazo. Com podeu suposar, no érem uns grans potentats de la premsa ni disposàvem d'un gran capital per invertir-lo i fer-lo realitat, amb la qual cosa vam prendre diverses determinacions. La primera era que si ens hi dedicàvem, ens hi tiràvem de ple i ho fèiem del tot professional, perquè nosaltres dos teníem feines que havíem de deixar per impulsar aquest projecte. Això vol dir que havíem d'aconseguir un finançament. Aquest finançament el vam articular en dues vies diferents. D'una banda, vam buscar tota una sèrie de socis, petits inversors que realitzessin petites inversions, molta gent invertint pocs diners, perquè no volíem que hi hagués, diguem-ne, algú que invertís molts diners en el projecte i d'alguna manera el pogués condicionar. Per tant, finalment vam
vam fer una ronda de finançament i vam aconseguir un capital de 64.000 euros, d'unes 50 persones i empreses diferents que feien petites aportacions, i un cop vam assegurar aquests compromisos d'inversió vam llançar una campanya de crowdfunding, aquesta segona pota de finançament, que també va resultar un petit èxit. Esperàvem aconseguir 25.000 euros en petites donacions de persones que s'havien de convertir en els primers subscriptors de Crític. Finalment vam arribar als 45.000 euros. Com es finança Crític? Doncs bàsicament amb subscriptors. En aquests moments en tenim 1.200. Són 1.200 persones que fan una aportació petita, puntual i periòdica perquè es pugui fer aquest tipus de periodisme al que he fet esment. A més, evidentment, tenen accés als continguts en primícia i tenen diverses exclusivitats pel fet de ser subscriptors de Crític, i tampoc també hi ha una part de publicitat, una part d'altres projectes que mirem d'impulsar, però l'any passat, a l'exercici del 2014, el 70% dels ingressos de Crític van derivar de les aportacions dels subscriptors. Per què? Doncs nosaltres pensem que el periodisme independent és una fal·làcia, el periodisme independent no existeix, tot periodisme depèn d'algú, la majoria de mitjans de comunicació depenen de grans anunciants, depenen de l'IBEX 35, depenen de subvencions públiques. Nosaltres el que volem és dependre de la gent, i en aquests moments depenem d'aquests 1.200 subscriptors que cada dia són més, el ritme és molt bo, els 6 mesos que portem treballant no paren d'incrementar-se els subscriptors, i per tant pensem que aquest és un model vàlid, que evidentment té les seves limitacions. Crític és una microempresa, som una cooperativa de 3 treballadors, això sí, sempre amb una aspiració molt digna, que és que tothom que treballa per Crític, tothom que col·labora a Crític cobra, en menor o major mesura, i ens permetem el luxe de pagar més cars els reportatges d'investigació que no els articles d'opinió, cosa que moltes vegades no passa en els grans mitjans de comunicació. Aquesta és una mica la nostra filosofia i que de moment ens ha portat fins aquí i que espero que puguem seguir practicant molt de temps. Gràcies, Roger. Seguim amb l'Ismael Lafrea, que és el director d'innovació del grup Godó i que ens presentarà un molt nou projecte a La Vanguardia sobre periodisme de dades, que és el Banc Data. Bé, molt bon dia a tothom. Nosaltres, abans de parlar de Banc Data, que és efectivament un projecte nou que hem llançat fa un mes i que estic coordinant jo, volia fer una petita introducció només de quin moment ens trobem en el desenvolupament del periodisme digital en general, o sigui, quins són els temes, diguéssim, que una empresa com Grup Godó, amb mitjans com La Vanguardia, com Mundo Deportivo, o les ràdios o la tele també, però sobretot els 2 diaris, quin és el debat intern que tenim o amb el que ens fixem o que ens preocupa ara mateix de cara a seguir fent la nostra feina ara i en el futur i aconseguir convertir això en un bon negoci, com ho ha estat durant moltíssimes dècades. I jo us diria que, resumint molt, hi ha com 2 grans àmbits a tenir en compte. Un és tot el que està passant amb el món de la mobilitat, el que diem la mobilitat, que vol dir els telèfons mòbils sobretot i també les tauletes, però sobretot el telèfon mòbil. El telèfon mòbil està canviant, no us podeu imaginar com, o no us podeu fer-vos una idea exacta de com està canviant com la gent s'informa, com ens informem tots. Aquí, en aquesta sala, si ho preguntés, no caldrà preguntar-ho, tothom pràcticament segur portarà sobre un telèfon mòbil, tothom en algun moment del dia mirarà alguna notícia, rebrà alguna alerta, estarà pendent de la informació en el mòbil. No tothom d'aquesta sala, malgrat estar a una facultat de comunicació, avui haurà llegit o acabarà el dia havent llegit un diari imprès, estic convençut, ni potser haurà vist un informatiu de televisió, ni haurà escoltat un informatiu de ràdio, ni potser s'ha connectat a una web a informar-se. Però gairebé segur, m'atreviria a dir, que en algun moment mirareu al mòbil alguna cosa relacionada amb informació. Llavors, això té implicacions de molta mena que, de fet, encara no, diguéssim, estamos en ello, no està encara fet el canvi que això requereix en els mitjans, de com produïm la informació, de quins formats utilitzem pensant en això.
Actualment nosaltres, tant a la web de Vanguardia com de Mundo Deportivo, aproximadament la meitat de les visites que tenim cada dia ja es fan des de dispositius mòbils. És moltíssim, no? I en moments determinats, per exemple, esports al cap de setmana, o per exemple quan hi ha una alerta, passa alguna cosa i la notícia comença a circular, doncs el mòbil acaba sent l'element rei. I hi ha als Estats Units, les últimes dades de consulta, des d'on es consulta els mitjans de comunicació digitals, hi ha els que era només mòbil, ja no dic també mòbil a més d'altres coses, sinó només mòbil a mitjans de comunicació, i era el grup més gran, el segment més gran. Per tant, això té, ja dic, moltíssimes implicacions, molt interessants, perquè ens obliguen a innovar, a anar pensant nous formats, a noves maneres d'arribar a la gent, i és un àmbit interessant. L'altre gran camp té que veure amb com informem digitalment, i això voldria mencionar molt ràpidament alguns grans projectes que han sortit aquest últim any a mercats com el dels Estats Units, que han marcat una mica la línia també de noves idees que estan sorgint a altres llocs. Són projectes tipus Vox.com o tipus el 538 de Nate Silver, que són projectes basats molt no només en periodisme de dades, sinó un concepte una mica més ampli de periodisme d'anàlisi i dades, que és intentar explicar la informació d'una altra manera, d'una manera, diguéssim, més agradable per la gent, que arribi més fàcilment, més visual, amb utilització de més recursos gràfics, que bàsicament el que pretenen és ajudar a entendre les coses millor. I també amb un tipus de llenguatge diferent del tradicional, un llenguatge més planer, més de tu a tu, més de xarxa social, més que intenta arribar a la gent de manera més fàcil. Aquests dos projectes que us he dit, Vox i 538, són projectes natius d'internet. Altres mitjans tradicionals, sobretot el New York Times, que va perdre la figura de Nate Silver, que es va marxar a muntar aquest projecte, doncs no només no es van quedar enrere, sinó que s'han posat les piles, i jo m'atreviria a dir que estan fent un dels millors projectes que hi ha ara mateix al món d'internet de periodisme de dades i anàlisi, que és The Upshot, que és una secció completa impressionant, que si no l'heu conegut us convido a visitar-la una estona, perquè és una demostració molt evident de com també la premsa tradicional pot innovar i fer coses de primeríssim ordre. I després hi ha altres projectes que porten una mica més de temps, com Quartz, per exemple, que porta 2 anys i mig, que la seva aposta està molt basada també en fer peces, diguéssim, molt entenidores, molt fàcils de comprendre, i sempre amb elements, o en molts casos amb elements visuals que ajuden també a comprendre-ho millor. A Quartz, per exemple, la meitat més o menys de totes les notícies que publiquen contenen algun element visual, ja pugui ser una gràfica, normalment una gràfica, que és el més. Han desenvolupat una eina pròpia per fer aquestes gràfiques, i això ajuda, per l'usuari és molt agraït, t'ajuda a entendre les notícies molt millor. Fruit de tot això, a Vanguardia ens vam plantejar el llançar un projecte modest de moment, però amb aspiracions a anar creixent el que calgui, que es diu Bank Data, l'hem llançat fa un mes i poquet, i bàsicament el que anem publicant són peces informatives basades sempre en informació que està en dades. I com visualitzem aquestes dades és el que és en què consisteix cada projecte. Hi ha coses des de molt elaborades a coses molt senzilletes, des d'una llista d'un rànquing de pel·lícules a el que vam publicar abans d'ahir, que era les dades d'atur absolut i percentual de tots i cadascun dels municipis de Catalunya i totes les comarques. I podies buscar el teu poble i mirar quants aturats hi ha i quin percentatge d'atur hi ha. I això ho completarem amb una altra peça per sectorial, amb sectors econòmics. Ja dic, hi ha des de projectes molt senzills, fàcils de fer, ràpids o que aprofiten el moment, a peces més elaborades, i anirem combinant les dues. I bé, de moment ha arrencat amb molta força i a veure què tal va tirant. I acabo amb una coseta que també té a veure amb que també hem llançat fa poc, però que és un projecte més a mig-llarg termini, que és d'anar fent peces al llarg del temps de periodisme més multimèdia, tipus el que tots en el sector anomenem peces tipus Snowfall, pel reportatge que va fer el New York Times, que són reportatges multimèdia més amplis, on es combina
l'ús de la història en text, que ha de ser sempre la base, diguéssim, amb l'afegit d'elements multimèdia que reforcen aquesta història, que la fan més interessant, més completa, que és incloure vídeos, incloure fotografies de gran qualitat, incloure gràfics, incloure qualsevol altre element que enriqueixi aquesta història. Són peces llargues, reportatges potents. De moment hem publicat un primer sobre el tren que la Xina està construint a l'est d'Àfrica i vam enviar ja 2 persones i es va fer un reportatge bastant maco i n'hi haurà més al llarg d'aquest any, però seran peces més espaiades. I de moment això. Volia preguntar exactament per Vanguardia Banc Data, quina és, us plantegeu que sigui un projecte transversal de tota la redacció? Tindreu un equip dedicat? Ara hi ha un petit equip dedicat al projecte, molt petit, i ja veurem si endavant és més gran, però... I la idea també és anar fent peces pròpies de Banc Data i també ajudar a la resta a tota la redacció a anar diguéssim, impulsant aquesta cultura més visual de la informació, afegint-hi gràfiques a peces que ho requereixen o que ho demanen. A vegades veus la peça i dius, ostres, això amb una gràfica quedaria molt més clar, molt més entenidor, la gent ho agrairia. Doncs anar també inculcant aquesta cultura. I estem fent ús bàsicament d'eines o gratuïtes o molt, molt, molt barates, tipus DataWrapper, o també farem coses amb Tableau Software. O sigui que són eines que et permeten treballar les dades molt fàcilment i visualitzar-les de diferents maneres i veure. Us convido a entrar i ja direu el que us va semblant. Perfecte. I per últim tenim el Jordi Pérez Colomé, que és nou periodista d'Espanyol, que és un mitjà que encara no ha nascut, però que està fent molt de soroll, principalment perquè han aconseguit el rècord mundial de crowdfunding, que és més que una aportació econòmica desinteressada, sinó que aquells que han posat els seus diners són ara accionistes de l'Espanyol, i prometen innovar molt en els formats, molt inspirat per projectes com Editei, com Quartz. Els seus fundadors han parlat sovint de Quartz, de Vox, i bé, aquí està el Jordi Pérez Colomé per avançar-nos alguna cosa del que podrem veure o les coses que estan pensant en el seu llançament a l'octubre. Gràcies, Sílvia. Jo no sé si ha nascut encara, però al mes de març vaig cobrar la meva primera nòmina de l'Espanyol, o de l'empresa i després d'anys de ser freelance vaig estar molt content, per tant, encara que no hagi nascut, que l'empresa funcioni i pagui la nòmina em va produir una gran alegria, per tant, per la part que em toca ha nascut i ha nascut amb força. M'ha anat molt bé, primer gràcies a la facultat per convidar-me, és el primer cop que parlo en nom de l'Espanyol en públic, això estic molt a prop d'això, i bueno, si hi ha alguna cosa que no sé, doncs procuraré respondre-us en un altre moment o intentaré aclarir-ho i contestar-vos per correu electrònic. De moment em va molt bé parlar l'últim perquè l'Espanyol és com un terme mig entre La Vanguardia, que és un dinosauri amb més d'un segle d'història, i Crític, que és un mitjà petit amb uns mesos, gairebé un any d'història. L'Espanyol és una cosa entremig i també de format i de manera de ser també és una mica una via del mig, per dues coses. Primer, en ser un mitjà fundat el 2015, com diu molt bé l'Ismael, és un mitjà pensat directament pel mòbil. O sigui, la gent que està dissenyant l'Espanyol no està pensant en un iPad, no està pensant en una pantalla de PC, està pensant en el mòbil, i d'aquí que s'expandeixi a altre tipus de pantalles si cal. Per tant, això que us ha dit l'Ismael, que és la tendència evident, que cada cop ens entrarem més de què passa a través del mòbil, a l'Espanyol ho tenim molt en compte. Després, per la part més de contingut, és obvi que néixer el 2015 no és néixer el 2005 o no és néixer el 95. Jo dividiria les notícies, parlant així una mica resumint molt de manera una mica vaga, en dos fronts, de dues maneres, de dos tipus. Una és el que busca molt Crític, que són temes que hi ha algú que no vulgui
que se sàpiguen i explicar-los, les típiques exclusives o les típiques exclusives de temes que estan sota algun poder públic, algun poder privat, que estan allà, que no són necessàriament exclusius però que no volen que se sàpiga perquè podria atacar el nom de la institució o el nom de l'empresa, i busques, és la típica feina de periodista que ens ha agradat sempre fer, no? Però si pensem fredament quin percentatge de les notícies que publiquen els mitjans espanyols o catalans són així, és un percentatge bastant ridícul, o sigui, és molt menys del 5% o molt menys del 10%. Segur que el Roger té dades més exactes, però és difícil que mitjans grans o que la societat pugui viure només de les informacions que hi ha algú que no vulgui que se sàpiguen. Després hi ha molta altra gent que vol saber què ha passat amb els jihadistes que es van detenir ahir, què va fer el Barça, què ha passat amb les eleccions o què passarà amb les eleccions al Regne Unit o a Grècia o les d'Andalusia o el que sigui. Hi ha coses que s'han d'explicar. I aquí és una mica més on toca el que ha dit l'Ismael, de formats nous, Bagdad el que fan ells, però també els mitjans nord-americans que han parlat, que tracten la informació, més que la informació diria l'actualitat d'una manera una mica diferent. O sigui, els mitjans tradicionals, La Vanguardia és un d'ells, intenta oferir un menú complet del dia. O sigui, quan La Vanguardia ofereix en paper al matí o a última hora de la nit tot el que ha passat aquell dia, ofereix 60, 70, corregeix-me si m'equivoco, 60, 70, 80 peces. Això necessita molta gent per fer-la. Imagineu 80 peces, almenys necessita 80 persones o 70 per fer-les i algú que estigui preparant potser coses per l'endemà. Per tant, són redaccions de més de 100 persones i La Vanguardia, els mitjans grans de Madrid tenen molt més d'això. L'Espanyol no neix amb aquestes pretensions, per tant, ha de plantejar-se explicar l'actualitat d'una manera diferent. I aleshores, els mitjans de referència que ha dit l'Ismael, Quartz, Vox, 538, són obvis perquè es dediquen a això, es dediquen a agafar segments de l'actualitat i intentar explicar-los de la millor manera possible perquè el lector els entengui millor que no si ens expliquessin, per exemple, només el que ha passat el dia anterior. O sigui, hi ha exemples obvis com, per exemple, l'acord o el marc d'acord entre els poders occidentals i Iran sobre el tema nuclear, que si tu expliques només el que va passar a l'última reunió és molt difícil d'entendre si això té una importància A, té una importància B o té una importància C. Aleshores, el fet d'intentar interpretar amb un quadre, o sigui, amb una gràfica, amb uns punts, amb una llista, amb el que sigui, doncs és una manera d'ajudar a interpretar la realitat que un mitjà com el nostre vol fer. I això passa el mateix amb unes eleccions, passa el mateix amb un atemptat, per exemple amb el tema d'Àfrica. Hi ha coses que, com molt bé ha dit l'Ismael, es poden explicar amb 2 tuits o amb 6 tuits o amb la mateixa extensió. Per tant, la pretensió de l'Espanyol és que hi hagi una mena d'actualitat que va circulant, que es va explicant de manera més o menys superficial, com dient, això és el que va passant, i triar d'aquesta actualitat superficial els punts on nosaltres volem centrar-nos i explicar millor, no? I sigui quina sigui la manera. Jo crec que és molt important també, ho ha esmentat l'Ismael, però em sembla que és important destacar-ho, quan parlem de nous formats, és obvi que les dades, les gràfiques, multimèdia, vídeos de 30 segons, vídeos d'1 minut i mig, són una força evident. Però ell també ha dit que el llenguatge en què tradicionalment s'ha fet la premsa és un llenguatge que avui en dia, i més en castellà o en català, està molt encarcarat. El fet de poder parlar amb la gent, o sigui, amb el lector, amb un llenguatge com el que estem utilitzant nosaltres aquí, o que puguis tu preguntar i et pugui explicar alguna cosa com si estigués parlant amb la meva mare per explicar-li l'acord d'Iran, per exemple, doncs és un pas endavant que cal fer. Vull dir, jo llegeixo una informació, a mi m'agrada la informació internacional en un mitjà tradicional i parlen, diguem, per diplomàtics, parlen com són coses que passen en un altre nivell, no? Però d'aquestes coses sí que hi ha a vegades coses que són puntuals, que passen, per exemple, a Moscou o passen a la Xina o passen a Brasil i són puntuals i requereixen una explicació puntual, però hi ha altres coses que sí que et poden influir i explicar-les d'una manera molt més natural, amb un llenguatge molt més natural que pot ser que pot tenir, diguem, fotos o gràfiques o vídeos per ajudar, però amb un llenguatge molt més natural és una cosa que cal tenir en compte en els nous mitjans. Vox, Quartz ho fan, és una força evident d'aquests mitjans. El New York Times ho fa també, però també el periodisme anglosaxó, jo diria, Ismael, que ho ha fet més tradicionalment, diguem, la capacitat per trencar amb la tradició que tenim a Espanya o a Catalunya és molt més gran, perquè diguem que el bagatge de periodisme que
arriba, que ens arriba el 2015, és una mica més encarcarat que en altres països. I això és important, i també una altra de les característiques que li agrada destacar al director de l'Espanyol és que és un projecte de dues generacions. És un projecte fet per gent que porta 30-40 anys treballant en grans mitjans i gent que porta 5-10 anys treballant en grans mitjans o 0, o gent més jove, diguem. Aleshores hi ha com un salt de gent que ve de fer grans històries o ve de trobar grans exclusives, que evidentment serà una de les altres grans voluntats de l'Espanyol, igual que de crític, com us comentava el Roger, però després hi ha aquesta voluntat de mirar l'actualitat amb uns ulls nous i diguem que en tradicions d'altres països com comentava ara l'Ismael. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. M'ha demanat el degà que us faci discutir una miqueta. Llavors he hagut de pensar algunes preguntes que em sembla que des de fora, que no estic en cap d'aquests projectes, però sí que en els darrers anys, i portem parlant de periodisme de dades des de fa uns quants anys, i com que ha costat molt que arribi als mitjans el periodisme de dades, i ha passat és molt paradoxal que hi ha un gran mitjà a Madrid que donava cursos sobre periodisme de dades i no tenia cap equip dins de la redacció. Ho dic perquè ens ha semblat durant els darrers anys que s'havia convertit una mica el periodisme de dades en un hype, que tothom en parlava tot el dia, però després els mitjans d'aquí no estaven fent res. També és veritat que les eines, la simplificació de les eines ha ajudat a que més periodistes i més gent estigui començant a utilitzar-los, i sí que és veritat que s'ha començat a generalitzar el seu ús. El que jo us volia preguntar si el periodisme de dades serà capaç d'integrar-se en el dia a dia de les redaccions, no només uns equips, sinó que si qualsevol periodista podrà tenir unes nocions, no dic d'expert, però unes nocions bàsiques per poder treballar amb dades, i que a la fi l'objectiu del periodisme de dades no és el periodisme de dades en si mateix, sinó trobar notícies en aquestes dades. No sé si des dels vostres projectes com ho veieu? Jo volia dir una petita cosa per provocar, així d'entrada, que és que em fa una mica de gràcia quan ja he anat a més d'una, aquestes jornades que parlen de periodisme de dades, sembla que el periodisme de dades és això que deies, un hype, tal. Jo em pregunto si és que hi ha algun periodisme que no sigui de dades. Perdoneu-me, però a veure, tradicionalment el periodisme s'ha basat en diverses coses, fonts, context, etc. I una d'elles eren les dades. El que passa és que, clar, portem, diguem-ne, un parell o una dècada en què moltes vegades llegim, no només tant en mitjans tradicionals com en mitjans digitals o altres espais a internet, algun tipus de coses que es fa passar per periodisme i que realment dista una mica de tot això. Per tant, sí que posar aquest punt de dir, periodisme de dades, tot periodisme és de dades. Ara bé, sí que és veritat, nosaltres ara el periodisme de dades ho veníem fent de forma bastant regular, el que s'entendria com a gènere, vull dir, a través d'espais d'opinió, anàlisi, comptem tenim com a col·laboradors alguns politòlegs, gent que ens fa cosetes i que està bé. Ara hem inaugurat una secció que li hem dit de forma molt original, Data Crític, i perquè ja hem vist que d'alguna manera és bastant un dels puntals. Els articles que acostumen a funcionar o que acostumen a funcionar més són aquests articles, com deia el Jordi, que també tenen aquest component més anàlisi o d'interpretació, sempre i quan hi hagi al darrere un treball seriós. Eines. Clar, a veure, nosaltres probablement com a periodistes no som superexperts d'aquestes eines de gestió, algunes coses anem aprenent. Jo, per exemple, en els últims 5 anys he après a fer en l'Excel que no vegis, diguem-ne, bàsicament per fer pressupostos i quadrar-me els números, i jo crec que molts periodistes que s'han tirat a l'autoocupació també ho han fet, però sí que és veritat que si no tens eines sempre pots tenir contactes i pots tenir persones de referència que et poden ajudar. Penso que aquí també hi ha d'haver, i que no n'hi ha gaire, hi
hauria d'haver probablement una implicació una mica més activa de l'acadèmia, no? És a dir, facultats de ciències polítiques, facultats de sociologia. Se suposa que aquestes que són espais en què hi ha un treball del coneixement i que aquest treball del coneixement hauria de revertir també en la societat i en la comunicació i en el públic, no? I que moltes vegades hi ha moltes recerques, però a nosaltres a vegades ens arriben recerques que dius, ostres, això seria un bon article, no? Per un espai de periodisme de dades, però és una recerca que ja és pública, està feta, però ni l'han difós, com si diguéssim, no? Per tant, crec que el que és molt important, més que els periodistes aprenem, que hem d'aprendre, evidentment que hem d'aprendre totes aquestes eines, no? És que tinguem més contacte i que tinguem més lligam amb la gent que ja treballa aquestes dades, no? I que d'alguna manera ens pot ajudar a tenir una mica més d'interpretacions. Nosaltres, per exemple, ara a Datacrític col·laborarem de forma regular amb la gent de Gerrymanders, que són un bloc d'anàlisi política, que són uns quants politòlegs, no? Que ja fa temps que estan funcionant i que ara escriuran una mica per nosaltres, però comptarem també amb altra gent de referència i també escriurem peces nosaltres, no? Una mica això. A veure, jo un parell de coses a comentar-hi. Per mi el periodisme de dades és igual, el podem criticar o no. L'objectiu que per mi té és molt clar i és únic, és una manera d'explicar les coses de manera millor i més interessant per la gent. Tot l'altre dona igual. O sigui, evidentment, els periodistes tota la vida hem treballat amb dades i hem de basar moltes informacions en dades i tothom té coneixements, encara que el meu ni ho sap, no? de periodisme de dades, perquè tu veus, et diuen la dada a l'atur, doncs evidentment és una dada, no? O sigui, que dades n'hi ha moltes. Quan parlem de periodisme de dades més formalment, el que diem és que fem un esforç concret de mirar més quines dades hi ha i quines històries podem extreure d'aquestes dades, que torno a dir, a vegades seran molt senzilletes i molt directes i altres seran molt més elaborades. A mi m'agrada afrontar-me això a deixar que les dades em sorprenguin, no? O sigui, tu et trobes unes dades de... No sé, l'altre dia mirava, sortia la notícia de que havia crescut la gent que marxava, espanyols que marxen d'Espanya, no? Doncs a mi de seguida em va venir, i on van? Però on van en concret, no només que ha crescut un 6% i el país que més no, a quins països? Vam fer 2 peces que van funcionar molt bé del rànquing de països complet, d'on va els espanyols que emigren, a on van, a quins països van, on ha crescut els últims anys, i després un altre dels catalans. I després, evidentment, diràs, no, van més a Argentina perquè són argentins que tenen doble nacionalitat, el que vulguis, però com a mínim la foto general. I jo em sorprenc cada dia la quantitat de coses interessants que es poden explicar si un mira les dades, perquè si no les mira, tot això no ho trobes, no t'ho explica ningú, no? I per mi aquesta és la clau, no? I després, respecte al que comentava Sílvia al principi de la teva pregunta, no? De que fa molts anys que es parla d'això, és veritat, però també això va a tradicions periodístiques, no? Als mitjans espanyols, per exemple, no hi ha hagut tanta tradició d'aquest tipus que s'hi ha hagut en el món anglosaxó de reporterisme basat en dades, entre altres coses perquè de vegades no havia dades pràcticament tampoc a on mirar, no? I en canvi hem sigut molt millors en periodisme visual i en infografia, els millors del món. Llavors ja està ple de professionals espanyols a mitjans americans, per exemple, i anglesos de primeríssim nivell dirigint equips de gràfics, no? Per tant, també va una miqueta amb la tradició de cada lloc, no? Però, resumint, la resposta per mi és... Jo el que vull amb això és explicar coses interessants a la gent. Si aconsegueixo explicar-les i que la gent les entengui millor, doncs visca el periodisme de dades, no? Sí, volia afegir només que 2 petits secrets, no? Per mi és obvi que aquest tipus de periodisme de dades, sobretot, i altres formats de nous gèneres, no s'ha estès en les redaccions dels diaris catalans i espanyols perquè és més difícil de fer. Els periodistes són molt dropos i si funcionava fins ara el que hem fet, per què canviar? O sigui, l'Ismael que tenia aquí al costat i parla amb naturalitat de data rapper, de no sé què, i tots els periodistes normals no tenim ni idea de què parla. O sigui, és un raravis entre els periodistes espanyols i els normals som el Roger i jo, que l'Excel és una cosa ja que requereix un esforç notable. O sigui, l'estadística... A mi em fa gràcia, clar, l'Isma parla de l'estadística com de qualsevol cosa, i jo per mi l'estadística és un repte, anem a veure si entenem això i som capaços d'interpretar-ho, no? Aleshores,
qualsevol d'aquests nous formats requereix un esforç diferent a anar a una roda de premsa, no una roda de premsa criticant-la, sinó anar a un incendi o anar a veure el lloc d'un atemptat o anar a cobrir unes eleccions, el que sigui, i explicar-ho. O sigui, requereix pensar en quina és la millor manera per explicar aquest fet concret a la gent que li interessa. De quina millor manera ho entendrà, jo ho he dit molt bé. Hi ha unes dades que m'expliquen. Una gràfica serà la millor manera d'explicar-les o necessitaré altres coses? Necessitaré un text curt, necessitaré un text llarg, necessitaré un vídeo d'un minut, pot ser una gràfica interactiva, 1000 coses. Aleshores, això, si us fixeu, no és només pensar què explico, sinó com ho explico. Ja us dic que els periodistes són molt dropos, per tant, fer dues coses en comptes d'una, si podem evitar-la, no la fem. Aleshores, les dades, que ara s'està... I és una cosa que hem vist, no? O sigui, l'ISMA, això es podrà donar dades, o aquests titulars, quan ella seguia et diu on anem els espanyols, tu decides, ostres, a mi m'agradaria saber-ho, no? És un clic, la gent de La Vanguardia, els seus jefes estaran dient, ostres, fes més d'aquestes coses perquè la gent vol veure què passa, no? I és obvi, no? Perquè són coses ben pensades per això, no? El que passa que has d'analitzar unes dades que jo no sabria fer. M'encantaria aprendre, de fet, una de les coses bones de l'Espanyol és que intenten fer cursos interns sobre mapes interactius, o intentaran fer, suposo, d'aquí fins que comencem, sobre mapes interactius, gràfiques interactives, sobre coses així que gent que en sap, els periodistes que no sabem, per com a mínim, no potser per fer-ho, sinó per quan tinguem una història entre mans dir, ostres, aquest paràgraf o aquests 5 paràgrafs els puc explicar en comptes d'en text amb alguna altra cosa, amb un gràfic de barres, amb un gràfic, el que sigui, no? Aleshores, també en descàrrec nostre, l'ISMA ja us dic que és un rara avis, però ja la gent que sol saber fer aquestes coses els hi costa a vegades explicar-se. O sigui, a vegades és difícil que qui sap fer això pugui, per exemple, fer 3 paràgrafs explicant allò i que s'entengui bé, no? Aleshores, és aquí on hi ha d'haver un equilibri en una redacció o trobar, per exemple, un dels problemes per trobar talent que hi ha és això, és qui combina perfectament o qui combina millor el fet de saber fer anar unes coses i després saber explicar-les, qui combina el fet de saber, per exemple, fer 10.000... O sigui, el tema aquest de les gràfiques d'estadística, enquestes electorals, no? Fer 10.000 representacions per veure qui guanya o qui deixa la guanyar i qui és capaç d'explicar el resultat d'allò amb la mateixa claredat que es veu en una gràfica, no? Que necessites potser 4 o 5 paràgrafs. Doncs tenir aquestes 2 virtuts o tenir aquests 2 talents no és tan fàcil. És que això de tuitejar al mateix temps. No, però l'altra pregunta que volia fer, i com la taula era sobre el tema de la investigació, jo recordo una entrevista que vaig fer al Roger i se'm va quedar gravada aquesta frase que ell deia, però hi ha un periodisme que no sigui d'investigació. Igual que el de les dades. És el mateix, no? Està tot enllaçat. Però el que em plantejava és si s'ha dit sovint que la investigació, el periodisme d'investigació és molt car, que això només el poden fer els grans mitjans i bueno, em sembla que el sentit crític ha vingut a contradir aquesta idea de que per fer un periodisme d'investigació potser no cal tenir un superequip, no? A veure, sobre això hi ha diverses coses. Primer, la frase aquesta de si no és d'investigació no és periodisme és del Ramon Barnils. Per tant, sabia el que parlava. La segona és car o no és car fer periodisme d'investigació? Bé, jo diria 2 coses diferents. La primera és que avui en dia els més capacitats i els que poden fer un millor periodisme d'investigació són les grans capçaleres, són els grans mitjans de comunicació, és a dir, és La Vanguardia, és el Periódico, és el País, són els grans mitjans que tenen recursos, força, potencial, periodistes amb una experiència llarguíssima, amb moltíssimes fonts, amb un bagatge brutal, i de fet jo crec que ens ho demostren i ens ho segueixen demostrant. Probablement ens ho haurien de demostrar, estaria bé que ens ho demostressin més sovint, però jo penso que encara avui en dia si agafes un diari un diumenge segurament o un dominical trobaràs, o no cal, aquest dia trobaràs realment bones peces d'investigació i feina molt ben feta. Per tant, allí on hi ha els recursos és on realment hi pot haver el millor periodisme d'investigació.
És indispensable tenir-los? No és indispensable. Vull dir, a mi m'agradaria aquí citar un exemple, i a més és de tirs d'actualitat, perquè just fa mitja hora hem sabut de la seva mort, la mort del Xavier Vinader, que és un referent del periodisme d'investigació aquí a Catalunya. Xavier Vinader en els últims 20 anys no ha pogut treballar en la redacció de cap diari, com si diguéssim, doncs perquè els temes que tocava eren temes incòmodes, temes molt punxeguts i difícils pel poder. El Vinader durant molts anys va estar perseguit, represaliat, empresonat en democràcia per investigar les connexions de l'ultradreta criminal amb l'Estat. I és una persona que el seu periodisme ha fet periodisme d'investigació bastant pur i l'ha fet, per dir-ho així, com ha pogut, és a dir, amb els mitjans que ha tingut en cada moment, sent sempre independent, intentant estar en un o altre mitjà, però bàsicament posant-hi esforç i feina. Per tant, jo penso que sí que és possible fer periodisme d'investigació amb recursos limitats. Nosaltres ho intentem, calen diverses coses. Jo crec que el primer, fons, bagatge, és molt important, accedir a fons que probablement no estan especialment predisposades a facilitar informació. Hi ha una altra feina que és de constància, és a dir, moltes de les grans exclusives realment estan publicades i existeixen en documentació oficial, però cal anar-la a trobar, cal llegir-la, cal remenar en folis i folis de sumaris judicials, cal remenar molt al fons per arribar a trobar aquestes peces, i no sempre es té temps en les redaccions que han de donar-nos aquest menú complet del que parlava el Jordi. Doncs probablement no sempre es té temps, com que nosaltres no donem un menú complet, ens hi podem dedicar més a aquesta part concreta. I evidentment després fa falta també una part de certa valentia. És a dir, no és que nosaltres siguem uns killers del periodisme, però sí que és veritat que molts d'aquests temes de vegades toquen interessos o toquen actors polítics i econòmics rellevants. I avui en dia jo penso que un dels grans mals de l'ofici ja no és la censura, sinó l'autocensura que tu mateix t'apliques a l'hora de determinar si vols tocar o no determinades històries. Per tant, és molt important que la teva estructura professional d'alguna manera no depengui d'aquests grans actors polítics o econòmics que d'alguna manera poden veure's afectats per aquest tipus de periodisme. D'aquí torno una altra vegada a la importància del model de subscripció. Que això no ens permet ser especialment, tenir uns números especialment avoltats, és cert. Que probablement això té cert futur. Nosaltres pensem que té cert futur. Veurem com evoluciona. La nostra experiència ens va bé. Ara no n'hi ha prou en fer només el periodisme d'investigació ben fet. Has de saber-lo col·locar bé, explicar bé, narrar bé, estar ben posicionat en xarxes, tenir còmplices, aliances, vull dir, tot això ho fa més complicat. Home, fer periodisme d'investigació, de fet, fer periodisme és car. És car. És car i el gran problema de tots els mitjans de comunicació del món ara mateix és com poder seguir tenint equips periodístics de qualitat i dedicats a fer temes propis, perquè a vegades no són només grans investigacions, que al final al cap de l'any en pots tenir 4 o 5, però cada dia sí que és veritat que obres les pàgines del diari i la gran diferència és si et trobes temes propis elaborats, investigats, encara que no siguin grans investigacions ni grans descobriments, que tampoc n'hi ha tants, però sí que no és la mera transmissió del que s'ha dit a 34.000 rodes de premsa que ha hagut el dia anterior, que a moltes de les quals no fa cap falta anar-hi i hauríem moltes vegades de no anar-hi. I en canvi informació que has preparat tu i que has elaborat, que has buscat amb fonts pròpies, etc. Això és el que t'acaba configurant el menú complet interessant i el que val la pena agafar un diari i obrir-lo o altres formats més digitals i dedicar-hi estona.
perquè l'estona és un bé que té tothom, que administrem tots amb molta cura, i a què dediquem temps al final és allò que ens compensa i que veiem. Ens compensa per què? Perquè ens informa, perquè ens agrada, perquè ens ho passem bé, perquè aprenem coses, perquè disfrutem, pel que sigui. Per fer això, per convèncer la gent que facin això i t'ho dediquin temps cada dia, doncs això és car. Necessites gent bona, experimentada, amb fons, amb anys, i és car. I el gran repte, torno a dir, és quin és el model econòmic que trobem per sostenir tot això. Hi ha dos grans ingressos, és la publicitat i és la subscripció. Cada mitjà juga, després hi ha terceres vies més petites al final i més complicades, però al final com jugues amb captar públic al qual li pots oferir publicitat i com captar gent disposada a pagar-te per la informació que fas. Hi ha diaris que viuen més d'una cosa o mitjans que viuen més d'una cosa, mitjans de l'altra, però fora d'això podeu mirar a tot arreu, no s'ha descobert, no hi ha una altra manera de monetitzar, de treure rendiment a tot això. Això ha funcionat molt bé durant moltes dècades, segueix funcionant molt bé en alguns casos, en altres no tant, i està funcionant molt malament en altres casos, i per això han tancat mitjans. Llavors aquest és el repte. Però és veritat que... I per això es busquen noves maneres d'explicar les coses, perquè és el de sempre. Si tu no ets capaç de presentar un producte que sigui molt atractiu a la gent no l'utilitzarà. És que passa amb el periodisme, però passa amb tot, amb qualsevol cosa que penseu que consumim. Per tant, estem en una època de transició i que la fa interessant, però també la fa una mica preocupant alhora. I jo crec que de la solució que ens surti d'això, evidentment, diguem-li periodisme d'investigació o diguem-li elaboració pròpia de la informació, o diguem-li com vulguem, és un ingredient absolutament imprescindible perquè això segueixi tenint sentit en el futur. Sí, no em queda res per afegir. És obvi que, a més del talent, les fonts, la cosa bàsica per explicar les coses de manera diferent és tenir temps i poder-te dedicar. Els dos ho han dit. És obvi que la gran diferència entre poder trobar temes propis i no és que algú pugui estar trucant 10, 15 vegades 3 dies seguits, buscar qui et porta. O sigui, per exemple, estic fent un tema que no és d'investigació, però vull trobar coses que altres no hagin explicat i em toca trucar gent, i em toca tornar-los a trucar, i em toca tornar-los a trucar, i buscar l'altre, i dir, coneixes algú, i buscar un amic d'un amic, que no sé què. Això són hores, simplement. No és que em calgui, no és que sigui James Bond, saps? És que simplement haig d'anar escrivint mails i haig d'anar trobant coses, també perquè no és una cosa perillosa com li ha passat al Vinader, però ha passat en talta. O sigui, jo en aquest moment no m'estic posant en res que sigui només perquè aquella persona pot ser complicada, perquè pot ser alguna cosa en el seu passat que no vulgui que se sàpiga i al final t'assabentes d'una cosa que dius, tampoc és tan greu, però potser s'hagués quedat millor en el passat. Jo estaré encantat d'explicar-la i de tenir l'exclusiva, però igualment m'haurà portat un temps, no serà un periodisme, però serà un tema propi evident. I això és un dels esforços. Clar, això que a l'Espanyol, per exemple, de moment em permeti fer-ho o em permeti dedicar temps a això perquè no estic dedicat a publicar una peça avui, una peça demà, una peça demà passat, doncs és obvi que és una diferència essencial. I tenint el director que té el diari, es puc garantir que el tema de les exclusives i el tema de buscar sota de les catifes doncs està garantit. Està clar que sembla que la informació pròpia és important, és el que realment pot aportar el que ell diu, que el periodisme sigui tenint sentit. Em sembla que estem una mica ja fora de temps, però no sé si donaria temps per alguna pregunta, si teniu, o... Ostres, sí, vinga. Ha de ser pel Jordi. Hola, bona tarda o bon dia. A mi m'agradaria fer una pregunta primer al Roger, perquè clar, a mi em sorprèn que el que s'ha dit és una mica contradictori, que es digui que els grans mitjans de comunicació tenen més recursos i per tant poden fer millors projectes de qualitat, com pot ser que els nous diaris de nova creació tinguin menys recursos i el seu principal objectiu sigui fer investigacions i aquest periodisme de dades. No sé, seria una pregunta pel Roger. I en el cas de Crític m'agradaria saber si a dia d'ara és un diari sostenible, si és deficitari o no, i el propòsit principal de crear aquest diari no sé si va ser per raons
temporals, és a dir, perquè veu deixar alguna feina anterior o va ser per raons purament periodístiques que realment volíeu dur a terme un projecte que realment valés la pena? I bueno, l'altre no sé, ja m'estic allargant molt, però és que ja eren 3 persones que parlaven, o sigui que era pel Jordi, que abans ha fet un comentari que ha dit que de vegades es veu algunes cròniques internacionals que estan dirigides a diplomàtics, però jo, la meva pregunta és si per entendre aquest tipus de notícies no seria més convenient que la gent estiguessin més en el dia a dia seguint les notícies, perquè si les seguís en el dia a dia potser entendria aquest tipus de notícies que són difícils d'entendre. No sé si seria una qüestió d'estar en el dia a dia o explicar la informació d'una manera més clara i senzilla. Moltes gràcies. Breument i concretament. Començo pel final i acabo pel principi. El projecte el vam plantejar quan encara estàvem treballant amb les nostres respectives feines, bàsicament perquè vam veure que el moment era propici. Nosaltres portàvem anys treballant en redaccions de mitjans tradicionals, si li vols dir així, i cadascú amb la seva. Sí, el Sergi era redactor de política del diari El Punt Avui i jo era cap de redacció d'una revista musical que es diu Enderrock. El que passa és que els dos havíem anteriorment també coincidit en altres projectes, hem passat junts per un projecte que és La Directa, que és periodisme més alternatiu, també hem passat per diversos projectes, ens coneixíem de diverses aventures, vam fer una mica de perspectiva, vam veure ara és el moment, doncs fem-ho. Si és deficitari, doncs fem-ho, es diu molt ràpid, però és un procés complicat, i lent i tot això. Deficitari en aquests moments, és a dir, el primer exercici, el de 2014, hem tancat amb beneficis, però també perquè és mig exercici, i vam tenir una entrada de diners molt forta que va ser el Verkami que vam fer. Aquest any hem previst pèrdues, hem previst unes pèrdues molt modestes, que els números de crítics són molt modestos perquè el pressupost és de 80.000 euros anuals, això inclou tot. Aquest any preveiem unes pèrdues d'uns 15 a 20.000 euros, que eixugarem amb el capital d'inversió que tenim, i en principi si tot es desenvolupa, si el ritme de subscripcions segueix i més o menys va entrant publicitat nova, entren alguns projectes, perquè nosaltres fem projectes per tercers o creem continguts per altres mitjans. Si més o menys això segueix així, calculem que més o menys en un parell d'anys pot ser sostenible. I sobre si el tema de com a mínim el pla d'empresa que tenim ens situa en la sostenibilitat a finals de 2017. I el tema de la investigació i els grans mitjans, és a dir, jo dic que els grans mitjans tenen els recursos per poder-ho fer, una altra cosa és que vulguin fer-ho. Penso que sent honestos moltes vegades ho fan i hi ha molt bons temes en els grans mitjans de periodisme d'investigació. Ara bé, jo penso que sí que és veritat que han deixat un flanc descobert per aquesta banda. Han deixat un flanc descobert per diversos motius, però pels lligams que poden tenir més estrets, per exemple, amb el capital financer, que en aquests moments ocupa directament seients de consells d'administració de grans mitjans, pels lligams polítics més intensos que poden tenir, per tant aquí han deixat un flanc obert, això jo penso que és bastant una evidència. Llavors hi ha tota una sèrie de gent que penso que estem en projectes com Crític i en altres projectes i intentem cobrir aquests flancs, probablement perquè són flancs que tampoc donen grans diners, donen grans beneficis, diguem-ne. Sempre s'ha dit, hi ha un tòpic en totes les redaccions, el periodisme d'investigació no dona diners, diguem-ne. En canvi, el suplement de moda sí que dona diners, perquè genera publicitat, anuncis, etc. Jo penso que això, aquesta tendència, que això era una idea que ha flotat en moltes redaccions de grans mitjans, potser a la llarga ha estat pa per avui, fam per demà, perquè el periodisme d'investigació potser no et donava diners, però et donava una cosa molt important, que és marca. I en aquests moments en què moltes vegades el que importa és el que genera la teva marca, el que t'espera en la teva marca, el fet de no tenir aquest valor associat també et pot generar pèrdues. Sí, molt ràpid. No puc
permetre'm el luxe de perdre cap lector. Jo no sóc poeta, sóc periodista. Si una persona li vol dedicar un minut, un dia a saber qui és el Shabab o saber per què a Iran li interessa o no un acord nuclear i li vol dedicar un minut, el meu objectiu és que li intenti dedicar un minut i 10 segons, un minut i 20 segons, no 50 segons. Per tant, si dono per sabut qui és Rouhani, dono per sabut com funciona Natanz, dono per sabudes coses que algun lector sabrà, potser perdo aquella persona que li interessa perquè està d'actualitat als 30 segons. Jo com intèrpret de la realitat per la gent que no té temps per dedicar a saber què passa a Lausanne ara o a Somàlia o a Kènia, on sigui, el meu objectiu principal és que tothom entengui tant com sigui possible. Aleshores, jo crec que és possible intentar estirar més que de dir deixo perdre perquè és impossible ser capaç d'explicar això. O sigui, els fets, el 90% o el 80% dels fets del món tots són capaços d'entendre. Aleshores el repte és com aconsegueixo amb el llenguatge o amb altres gèneres com hem parlat aquí que aquella persona li interessi més del que li interessava abans de començar a llegir. O sigui, el que no puc fer és... Una de les grans forces que hem viscut fins ara en la premsa és pensar que quan algú comprava La Vanguardia l'any 2000 llegia la mateixa llegia el Barça-Madrid que el que havia passat a Kènia el dia abans. O sigui, és obvi que hi havia un 1% que llegia el que havia passat a Kènia i un 80% que havia llegit el que havia passat al Barça-Madrid. Ara això ho sabem. Per tant, el meu objectiu, com que em dedico a l'1%, és que aquest 1 sigui un 6, un 8, un 10 i l'ISMA no em foti fora de la pàgina web perquè... Aleshores, com faig això? Doncs és un esforç, ja no puc escriure com escrivia aleshores perquè el meu jefe em dirà, escolta, nano, estàs aquí explicant coses d'Iran que no són tan importants com havien de ser i la gent no està estant prou temps, i el xaval d'esports està fent Oviedo, Celta i jo està llegint molta més gent. Què fem? És un repte per mi, és un repte i per això dic sempre que és un gran moment per ser periodista perquè pots demostrar que hi ha coses que poden interessar més enllà del que es creia fins ara, que tu publicaves la teva crònica, el teu article en un diari amb 500.000 de lectors i pensaves que 500.000 de persones llegien allò. Por favor, por favor. Molt bé, no sé si ja tanquem aquí la jornada. Sí, el degà vindrà a tancar-la. Volia agrair a Sílvia, al Roger, a Ismael, a Jordi, però també al Daniel, crec que està al Ferran d'abans, a l'Antoni, la gent que ja ha tingut que... Sí? La gent que ha tingut que marxar, hi ha bastants dels participants que han arribat amb un taxi, un avió, un tren i després han marxat corrents i no és una cosa dolenta sinó bona, és a dir que han invertit molt de temps i esforç per venir i explicar coses. També amb les institucions que ens han recolzat, el CAC i el col·legi, la Sílvia és vocal del col·legi, a part de Profe Nostra. També no voldria deixar de dir que li acaben de donar un premi de... com es diu exactament el premi? Tu que tens el micro, és un premi... És un nom molt llarg, però... Irredes, però té un cognom, el premi. Letres enredades. Letres enredades, precisament pel blog que té d'anàlisi dels mitjans. És a dir, que podeu visitar silviacobo.com i no, perquè hi ha moltes coses, moltes peces molt interessants. És a dir, que jo agraeixo la vostra presència, espero que hagueu après molt i volia només repetir la idea que volem repetir anualment aquesta jornada i que no és casualitat que sigui qualitat i innovació. Són com dos termes que es necessiten. Hem vist aquí, en aquest cas, 3 persones que perquè volen qualitat, perquè veuen que no hi ha suficient qualitat al periodisme, innoven. I també perquè innoven, arriben a més qualitat. Són 2 conceptes que com a estudiants, i els que no sou estudiants com a professionals, realment ens desperten molt. És a dir, ens treuen molt de la rutina. Doncs res, ens veiem a classe o d'aquí un any. Gràcies.